Diputació sempre ha cregut que és molt important preservar la memòria històrica, sobretot dels petits municipis de la nostra demarcació. Sant Quirze Safaja és un exemple de com la comunió entre un ajuntament proactiu i una societat civil que a través dels seus ciutadans han fet les aportacions necessàries perquè els documents gràfics que estaven doncs, amagats en les golfes de les cases hagin pogut sortir a la llum. Per tant, és important que siguem capaços amb aquesta mirada al passat que ha fet Sant Quirze Safaja, també podem fer una prospecció cap al futur, amb un municipi on no para de tenir projectes que la Diputació doncs, ajuda a tirar endavant i, per tant, satisfets de venir aquí a Puigdolena, un lloc mític on va passar de 7 anys dels seus darrers 7 anys de la vida en Màrius Torres i que és un lloc totèmic també pel món de la literatura, doncs haver-lo presentat avui aquí penso que posa en valor la gran tasca de divulgació cultural que fa la Diputació de Barcelona i aquests municipis que creuen en el seu passat però també en el seu futur. Sí, correcte. I Montserrat? Bueno, Montserrat queda aquí darrere. Queda aquí darrere, sí, eh? Aquí darrere, allà a la mola. Darrere la mola. Ah, sí. Exacte, correcte. Teníem un autor, bueno, un habitant d'aquí de Sant Quirze, que realment estava recopilant tot de postals antigues de Sant Quirze i al final vam dir, ostres, a tot aquest patrimoni l'hem de preservar. I per tant, doncs, vam fer això. O sigui, des de l'Ajuntament vam coordinar tota aquesta feina d'aglutinar totes les fotografies i d'anar activant el Cosme, que era la persona que encapçalava això, perquè al final sortís aquest llibre.